A l'Espai amb Identitat de les notícies d'avui anem a conèixer un dels nous tallers que s'han obert al carrer dels Sastres d'Olot, que neixen arran d'una proposta del Pla Integral d'Accions de Millora del nucli antic. Es tracta de Verda Gris, un establiment de restauració i tapisseria situat al carrer Carnisseries. En el marc de les accions del PIAM del nucli antic d'Olot del passat 2018 ja estan en marxa alguns dels tallers que s'han instal·lat a la zona del carrer dels Sastres d'Olot, com és el cas de Verda Gris, un establiment que es dedica a la restauració. Anna Herrero és la propietària d'aquest negoci, porta més de 20 anys dedicant-se a la restauració i 3 en la tapisseria. Doncs bàsicament és restaurar, generalment són mobles perquè és el que més la gent necessita restaurar, però també puc restaurar escultura, ceràmica, vidre, metalls, depèn del material, vull dir, pedra, hi ha materials diversos. I després la tapisseria, que per mi ha estat una troballa de fa 2 anys i mig o així, que, bueno, que he trobat que és una cosa que complementa molt la restauració del moble. El taller Verda Gris va obrir fa un mes i, segons la propietària, va dirigit a tot tipus de públic, ja que creu que la restauració es pot entendre de moltes maneres, deixant de banda que qui més qui menys disposa, per exemple, de mobles. Herrero creu que una de les possibles claus d'èxit pot ser la diversificació, per això està pensant en altres possibilitats de negoci al voltant de la restauració. Dintre del projecte, o la meva idea de projecte, a part del taller i de servei que pugui fer al públic, volia donar classes de restauració i tapisseria, gent que vulgui aprendre. I també, i això més puntualment, un cop o dos l'any, fem monogràfics de tècniques diverses, de totes relacionades en el món de l'art o de l'artesania. No? El taller Verda Gris es pot trobar al bell mig del nucli antic, al carrer Carnisseries.